La sensació és que demà comencem una fase, que la comencem tots els equips, amb els mateixos punts demà, i que tenim una oportunitat, que demà tornem a jugar a casa, que és algo que ens agrada molt. Crec que darrerament a casa estem gaudint de bons partits i de gaudint del que vingui la gent i que gaudeix amb nosaltres. Té un molt bon equip, amb molta profunditat i moltíssim de perill, sobretot en bandes, quan jugo jugadors a cama canviada, com Molutano, Dobre, Mam, Popescu, i realment les incorporacions possibles de mis centres de Marin, de Sorescu. Té molts jugadors de moltíssima qualitat en la fase ofensiva. Crec que Romaria té molt, molt potencial i bueno, esperem un partit en el que segurament ens tocarà jugar molta estona sense pilota, defensant bé els espais, defensant bé el seu joc combinatiu, i serà un partit dur, segur. No només fer un pas endavant, crec que el repte és defensar millor també, fer un pas endavant a nivell ofensiu, fer un pas endavant en molts sentits. Crec que al final el repte és fer una mica millor que l'últim partit, sempre. Crec que millor d'això, crec que si li donem l'enhorabona a la Sub-21 per l'empat que ha aconseguit avui contra Bielorússia, que crec que és una molt bona manera de començar una fase, no? Jo crec que la bona feina que estan fent des de totes les seleccions de base, crec que dona, de tant en tant dona els seus fruits, és d'agrair, no, la feina que fan.